Chupi pip a tota màquina. Hola, xixi xiques, com esteu? Avui comencem un tema nou, a tota màquina, i anem a explicar què són les màquines. Vosaltres sabeu què són les màquines? Les màquines són objectes o dispositius que han sigut fabricats per a fer-nos la vida més fàcil, és a dir, que ens ajuden en la nostra vida diària. Avui anem a veure, per exemple, a quines quatre coses ens podrien ajudar. N'hi ha moltíssimes, però avui anem a veure quatre cosetes. Per exemple, ens ajuden a desplaçar-nos. Què significa desplaçar-se? Desplaçar-se significa anar d'un lloc a un altre. Quines màquines, per exemple, ens poden ajudar a desplaçar-se? Per exemple, tenim la bicicleta. Una bicicleta és una màquina que ens pot ajudar a anar d'un lloc a un altre d'una manera més ràpida. Sí? També tenim, per exemple, un avió. L'avió ens permet volar molt alt i, a més, anar d'una manera molt ràpida a altres llocs. Sí? També tenim un vehicle, que és el cotxe, que ens permet anar d'una manera també molt ràpida d'un lloc a un altre per terra, per una carretera. Nosaltres, habitualment, solem utilitzar el cotxe. I per últim, molts de vosaltres també tindreu monopatí. El monopatí també és una màquina perquè ens permet desplaçar-nos. Les màquines, a banda d'ajudar a desplaçar-nos, també ens ajuden en la nostra casa. Per exemple, quines màquines podem trobar en les nostres cases i que ens ajuden? Per exemple, aquesta màquina, sabeu què màquina és? Aquesta màquina, que és un robot, la Rumba, ens ajuda a netejar en casa. Aquesta màquina, que és moderna, val? Es programa, se deixa en casa i ella soletes te neteja la pol, les pelusetes, i tu no has de fer res. Te fa una vida més fàcil perquè tu no has estat netejant en casa. Sí? També en casa tenim una altra màquina que ens ajuda a rentar els plats, els gots, i tu no has d'estar escurant, que és el rentaplats. El rentaplats és una màquina que ens ajuda tant a estalviar temps en casa com també aigua i sabó. També altra màquina que pot haver en alguna casa és un robot de cuina. És a dir, un robot, com per exemple la Thermomix, que tu li poses els ingredients, el programes en un temps i te fa el menjar. Imagineu-vos. Imagineu-vos que ja ens cuina el propi robot. És una manera de fer la vida més fàcil a les persones que no tenen temps per a cuinar. I també tenim una màquina que ens ajuda a rentar la roba. Sabeu quina màquina és? La rentadora. Aquesta màquina ens ajuda a posar la roba bruta i la neteja soletes. Nosaltres simplement hem de ficar el sabó i el detergent i el suavitzant i ja està, no hem d'estar nosaltres rentant la roba. Veritat. Vosaltres sabeu antigament com es rentava la roba? Antigament no hi havia rentadores. Sabeu com rentaven antigament tota la roba en una casa? La rentaven a mà. Sí, sí. Antigament hi havia unes pedres o unes plaques de fusta on la roba, val? La apretaven contra aquesta pedra i així n'allegaven la brutícia. Aleshores, tot ho feien a mà. Imagineu-vos, peça per peça de roba rentada a mà. Les dones s'ajuntaven a vegades en el poble, en llocs específics on hi havia aigua, per a poder rentar la roba. Així que imagineu-vos quin temps dedicaven a rentar la roba, perquè peça per peça rentada a una, en l'aigua, és un temps que s'hem estalviat i que ens ajuda aleshores en la nostra vida diària. Una altra màquina que tenim en casa és el forn. El forn ens ajuda a fer el menjar. Veritat que sí? El forn ens ajuda molt en la nostra casa. Antigament no hi havia forns. Sabeu com antigament feien aleshores el menjar en casa? Algú té una idea? Sabíeu com, antigament, que no existia aquesta màquina? Com cuinaven? Utilitzaven la llenya. Fixeu-vos, en la cuina tenien un banc de pedra i baix posaven la llenya donava calor i així cuinaven en les cases. Aleshores,
Este procés és molt més lent, evidentment. Han d'encendre el foc, esperar a que calfe, no controles molt bé les temperatures. Avui en dia en el forn és molt més fàcil. Sí, xics i xiques? Bé, a banda d'ajudar-nos a desplaçar-nos i en casa, també ens ajuda a fer feines en els nostres treballs. Hi ha persones que necessiten màquines per a treballar. Per exemple, imagineu-vos que jo soc fotògrafa i jo faig fotos. Què necessitaré? Una màquina per a fer fotos. Aleshores, si jo no tinc aquesta càmera, no podré treballar. Ens ajuda a fer tasques en els nostres treballs. Sí? Si jo, per exemple, fora perruquera, necessitaria unes tisores. Aleshores, les tisores serien per a mi una màquina molt important per a poder treballar. Els que necessiten un tornavís, en castellano destornillador, també si no utilitzen aquesta ferramenta no podran treballar, aleshores és una màquina necessària en alguns treballs. Com per exemple també el martell i la serra. Qui no tinga aquestes ferramentes per a poder treballar no podrà fer el seu treball com toca, aleshores tant el martell com la serra són màquines necessàries en alguns treballs. Val? Tenim el martell i la serra. I també tenim màquines que ens ajuden a comunicar-nos, a estar en contacte. Vale? Aleshores, quines màquines poden ser aquestes que ens ajuden a estar en contacte? Bé, tenim la primera, que és la habitual avui en dia, que és el mòbil. Amb el mòbil nosaltres podem estar en contacte uns i altres, encara que estiguem molt lluny, imagineu-vos, val? El mòbil és una de les màquines ara avui en dia més utilitzada. A banda del mòbil tenim també el telèfon, val? Un telèfon. També necessitem, en este cas, este telèfon seria per a casa perquè, evidentment, jo no me puc endur este telèfon pel carrer. Què passaria a mi ese cable? ¿Vale? Ese telèfon normalment estaria en casa. ¿Vale? El mòbil sí que podem anar d'un lloc a un altre en la butxaqueta perquè no passa res, no tenim ningú cable. I també tenim l'ordinador. Amb l'ordinador, avui en dia també podem fer de tot, videoconferències, videocritades, podem escriure, podem veure pel·lis, podem jugar, podem fer moltíssimes coses amb un ordinador. Sí? Bé, ara que ja m'he explicat un poquet què són les màquines, que són dispositius o també són objectes que han sigut fabricats per a fer-nos la vida més fàcil, val? I hem explicat un poquet a què ens ajuden. Ens ajuden a desplaçar-se, a treballs de la casa, a feines d'altres persones o a comunicar-nos. Ara anem a explicar els dos tipus de màquines que podem trobar. Mireu, hi ha dos tipus de màquines. Les màquines simples i les màquines compostes. I me direu, ja veuré, Paloma, quina diferència hi ha entre les màquines simples i les màquines compostes? Molt fàcil. La quantitat de peces. És a dir, les màquines simples són aquelles que tenen poques peces, que estan formades per poquetes coses de peces, i en canvi les màquines compostes són les que tenen moltíssimes peces. Val? Aleshores, la diferència entre simples i compostes està en el número de peces pel que està format aquesta màquina. Anem a veure diferents màquines i anem a veure si són simples o si són compostes. Val? Per exemple, unes tisores. Vosaltres penseu que les tisores tenen moltes peces o tenen poquetes peces? Poquetes, veritat? Aleshores, les tisores és una màquina simple. Aniria així. És una màquina simple. I un mòbil? El mòbil té moltes peces per dins? Vosaltres heu vist per dins un mòbil? El mòbil té poques o té moltes peces? O necessita per dins unes cosetes que són els xips i coses i la targeta? Necessita moltes o poques peces un mòbil? Moltes. Aleshores, un mòbil és una màquina composta. I una càmera de fotos? Una càmera de fotos, què serà?
¿una màquina simple o una màquina composta? És una màquina composta perquè també necessita de moltíssimes peces per a funcionar. Aleshores, esta és una màquina composta. Màquina composta. I una serra? La serra té moltes peces o té poques? Què penseu? La serra té poques peces. Aleshores, una serra és una màquina simple. Simple. I un ordinador? Què penseu? Que l'ordinador té moltes peces o poques peces? Té moltíssimes. Aleshores, l'ordinador és una màquina composta. Composta. I un martell, xics i xiques? El martell té moltes o té poques peces? Molt poques, veritat que sí. Aleshores, el martell és una màquina simple. I un tornavís? Què serà el tornavís? Simple o composta? Què és una màquina? Simple o composta, xics i xiques? Simple, perquè també té molt poquetes peces. Aleshores, tornavís és una màquina simple. I el robot de cuinar? Com serà el robot de cuinar? És una màquina simple o una màquina composta? Què penseu? És una màquina composta, té moltíssimes peces per a que funcione. I el forn? Què me digueu del forn? Té moltes o poques peces? Té moltes, veritat? Aleshores també és una màquina composta. I un ganivet? Què serà el ganivet? Simple o composta? Què penseu? El ganivet té poques peces, aleshores serà una màquina simple. Molt bé. Simple. I això que l'utilitzem en l'escola? La maquineta de fer punta. Què serà? Una màquina simple o composta? Té moltes o poques peces? Té poques, veritat? Aleshores serà una màquina simple. Molt bé. I una rentadora? Què serà la rentadora? Simple o composta? Té moltes o poques peces? Moltes, veritat que sí. Aleshores la rentadora serà una màquina composta. Molt bé. I anem a veure. I una granera? La granera és simple o composta? Què penseu? Té moltes o poques peces? Poquetes, veritat que sí? Aleshores la granera és una màquina simple. I la bicicleta? La bicicleta penseu que és una màquina simple o una màquina composta? Què penseu? És una màquina composta perquè necessita de moltíssimes peces per a fer-la funcionar. Aleshores la bicicleta és una màquina composta. També entre els dos tipus de màquines que podem trobar-nos. Els que tinguen poquetes peces són les màquines simples, les que tinguen moltíssimes peces són les màquines compostes. Així que ja hem de fixar-nos bé si les màquines estan formades per poquetes peces o bé si necessiten moltes per a poder funcionar. Sí, xics i xiques? Espero haver-vos ajudat. Molts besets i ens vegem en un altre vídeo.